Benvinguts a aquest espai d'informació meteorològica, canvi climàtic, prediccions per Agbar. Anem a veure primer de tot el mes de maig, què és el que va passar. I és que vam tenir rècords de calor històrics a moltes zones d'Àsia, especialment d'Índia, Pakistà. Aquí veiem com s'estan refrescant temperatures properes als 50 graus. Malauradament continua. Curiosament, de forma molt local, va haver també una onada de fred al centre dels Estats Units, al Colorado, provocant aquest desgavell, una cosa insòlita, però això sí, molt local. Pel que fa a Europa, atenció a la gran onada de calor que vam tenir cap al dia 18, 20, 22 de maig, amb aquesta irrupció d'aire molt càlid, rècords de calor a Catalunya i tempestes molt violentes a algunes zones d'Europa. Fins i tot van haver tornados, com podem veure en aquestes imatges a la zona d'Alemanya. Per cert, aquest mes de juny també estan descarregant grans tempestes, però molt potents, amb pedra a França, per exemple. I a Catalunya, doncs bé, la situació meteorològica en conjunt és de temperatures molt altes. Tot el mes de maig hem tingut mitjanes per damunt de la normal i el dia 20 amb rècords històrics de calor per un mes de maig. Per tant, la situació també és realment molt poc habitual. Tenim un dèficit notable de precipitació des dels últims 8 mesos a gran part del país. Anem a veure què passarà. Doncs bé, la predicció meteorològica anuncia, malauradament, manteniment de la calor i de la sequera. No hi ha tempestes a la vista, sí que n'hi ha, però seran fenòmens puntuals a partir de diumenge al Pirineu, coses locals. Atenció a la línia de la temperatura. Si fa calor, encara en farà més. Tendència que faci molta calor a partir de diumenge i es mantindrà força dies de la setmana vinent. I bé, aquesta és la situació amb un taiko que l'hem posat aquí suant i amb els embassaments que no estan massa bé. Posteriorment, què passarà? Hi ha unes certes inestabilitzacions, però lleugeres. No veiem situació de tempestes importants cap als dies 18, 19 i les temperatures sempre per damunt de la mitjana, sense canvis de moment, calor i sequera. Més informació d'aquí 15 dies.